els models d'entitat relació i relacional per una base de dades que ens permetrà gestionar un conjunt d'aerolínies. Primer de tot, posem-nos en situació. Suposem que volem desar totes les reserves de vols fetes en diferents aeroports i així poder gestionar aquestes dades i extreure'n informació que ens pugui interessar. Com per exemple, doncs, podríem voler saber quants vols es van fer el mes de juliol del 2013 o quants passatgers han passat per l'aeroport de Madrid. També podríem decidir quina destinació pot pertànyer a una maleta concreta o al rang d'edats de passatgers d'un vol concret. Com podríem desar aquestes dades? Doncs recordem que per representar la informació necessitem identificar entitats, d'acord? És a dir, en aquest cas doncs, podríem identificar, per exemple, els passatgers que tindran una informació concreta associada, que serien aquests atributs. I aleshores, entre dues entitats hi haurà o més entitats i pot haver una relació associada entre elles. Recordem el model entitat-relació que ens permet representar l'estructura lògica i semàntica d'una base de dades. Què vol dir això? Això vol dir que ens permet representar la nostra situació d'una forma més conceptual, d'acord? Això ens permet descriure aquesta situació real sense haver-nos de preocupar com guardem i com relacionem aquestes dades entre elles, sinó que és aquell pas intermig entre el món real i el món de les bases de dades, el món lògic. Per tant, en aquest cas, després d'això, podem construir un altre diagrama, que serà el model relacional, en el nostre cas, a partir d'aquest model conceptual. Recordem també que una entitat és un objecte del món real en el qual voldrem, sobre el qual voldrem emmagatzemar la informació concreta, d'acord? Com podria ser passatger o podria ser client, i després tindrem tot d'atributs que serien les dades que defineixen aquest objecte. Doncs, per exemple, com havíem vist també en bases de dades, a la base de dades de la gestió del grau, que teníem els estudiants, per exemple, no? Doncs que teníem doncs el NIE, el nom, etc. En aquest cas, si ens pensem en l'aeroport, doncs podríem, o en les aerolínies, podríem pensar en els viatgers, per exemple, no? Doncs que podrien tindre aquest NIF o podrien tenir el nom, cognoms o el client també, com el client que fa la reserva. En aquest cas, identifiquem aquestes entitats. Recordeu que el disseny sobre la base de dades es fa en base a uns requeriments que ens donaria el client si volguéssim dissenyar aquesta base de dades. Nosaltres ens centrarem en la manipulació, és a dir, en com obtenim informació d'aquestes dades. No ens centrem en el disseny, tot i que és necessari que veiem com funciona. Per això, en aquest cas, ja directament us donem que les entitats d'aquesta base de dades serien, per una banda, persona, que és la persona que pot reservar bitllets, tant reservar-los com volar després, però en aquest cas, com que pot reservar, també podria ser una empresa. D'acord? Una empresa pot reservar bitllets pels seus treballadors. La reserva seria l'entitat que ens resumeix la compra del bitllet, és a dir, el localitzador, el preu de la reserva, etc. El vol seria la informació relativa a un vol concret, el seu codi, la data de vol, etc. El seient seria la informació dels seients, diguem-ne, per cada seient concret de l'avió. I, per tant, hem de tenir en compte que cada vol té els seus propis seients. És a dir, la fila 1, lletra A, estarà a tots els vols o a la majoria de vols o a la majoria d'avions, d'acord? Per tant, hem de tenir en compte que aquesta informació es repetirà i haurem de veure com ho tenim. Després també volem guardar la informació referent a les maletes, d'acord? Per tant, ho posarem com una entitat pròpia. O la informació relativa dels aeroports. Tindrà el seu codi, el seu nom, el seu país, etc. I finalment, la porta d'embarcament. La porta d'embarcament serà relativa a les portes d'embarcament d'un aeroport concret, també. També cal tenir-ho en compte. Després recordeu que hi havia la interrelació, que era l'associació que fèiem, el verb que hi ha entre dues entitats. En el cas de que tinguem relacions binàries, teníem 3, 4, depèn de com ens ho mirem, possibilitats, d'acord? Recordeu que teníem la 1 a 1, que en aquest cas una instància
d'una entitat s'associa com a molt a una instància de l'altra entitat i al revés, és a dir, en aquest cas, doncs, per exemple, un bitllet només pot tenir un seient assignat, perquè els requeriments ho hem posat així, i un seient només pot tenir un bitllet assignat. Després tindríem la relació un a molts. Recordeu que també podíem posar el molts a un. Aquí bàsicament dependrà de quina direcció tenim o en quin ordre tenim posades les entitats. Per tant, ho podem resumir en aquest un a molts, que en aquest cas tindríem la instància del un, no? En aquest cas la A s'associa a qualsevol nombre d'instàncies de B, que seria el molts, però la instància de B, que venia del molts, només s'associa a una instància de A, que seria l'1. Per exemple, una maleta amb bitllet, d'acord? Un bitllet pot tenir, seria més aviat bitllet-maleta, un bitllet pot tenir moltes maletes, però cada maleta s'associa a un sol bitllet. Finalment, tindríem la relació molts a molts, és a dir, que en aquest cas tenim les entitats A i B, doncs una instància d'A s'associa a moltes o es pot associar fins a moltes de B i una de B es pot associar a moltes d'A. Per exemple, persones amb vols, una persona pot volar N vegades i cada vol tindrà M persones. D'acord? Si ens centrem en aquestes entitats que hem dit al principi, doncs podem començar pensant en quina relació hi ha entre persona i vol. En aquest cas tindríem una molt a molts, com hem dit, molts a molts, que seria doncs, que una persona pot tenir molts vols perquè pot volar moltes vegades i al mateix temps un vol té moltes persones. D'acord? En aquest cas identificarem una persona de forma unívoca pel seu NIF i per tant hem de tenir present que el NIF serà la nostra clau primària. En el vol els haurem d'identificar pel seu codi i també la data, perquè el mateix codi pot volar, diguem-ne, amb diverses dates diferents. I quan reservem el vol també ens interessa saber, per exemple, si és d'anada i tornada, quina escala estem o quina classe està, en quina classe tenim el bitllet. En aquest cas, aquestes tres dades, aquestes tres propietats, es referirien més en l'acció, en l'acció del bitllet, d'acord? Per tant, aquestes propietats s'afegirien a la relació. Recordeu que es podien afegir tant a les entitats com a les interrelacions. Per tant, en aquest cas posaríem aquest bitllet com a relació dels molts a molts i, per tant, això ens permetria fer aquesta relació amb moltes... Cada persona té molts vols i cada vol té moltes persones i, a més, li afegiríem aquestes propietats. Després tindríem la relació amb maleta. La maleta amb qui tindrà la relació? Doncs concretament la tindrà amb bitllet, perquè per cada bitllet, ara pensem un bitllet com una persona que està volant un dia concret, d'acord? Per tant, aquest bitllet pot tenir associades moltes maletes, podem facturar moltes maletes, però cada maleta anirà associada a un bitllet concret, d'acord? Encara que sigui... diguem-ne, la mateixa maleta física que volen diferents... quan una persona no es va canviant de maleta cada vegada que vola, però sí el concepte maleta. És a dir, en cada ocasió doncs, tenim el nostre identificador, no? Es posa el codi de barres, etc. Per tant, això és el que ens referim com a maleta en aquesta entitat. I aquesta relació anirà, hauria d'anar, diguem-ne, amb tota la informació del bitllet, d'acord? I per això es posa en el quadrat, diguem-ne, perquè el bitllet engloba tota la relació que hi ha entre persones i vols. És el molts a molts aquest, d'acord? I la maleta sortiria d'aquesta relació gran. En aquest cas, hauríem d'identificar o podem identificar la maleta pel seu codi, per tant, tindrem la clau primària serà aquest codi de maleta. I després afegirem tots els atributs que considerem. Respecte a la reserva, el que dèiem era que una persona, bueno, pensem en el bitllet, no? Una reserva pot tenir molts bitllets. Nosaltres mateixos, quan comprem quan fem una reserva, normalment fem anada i tornada. Aquests dos bitllets serien diferents com a bitllet, però estarien dins de la mateixa reserva. Per tant, una reserva pot incloure molts bitllets, però al mateix temps cada bitllet només es correspon a una única reserva.
Aquesta seria la relació que faríem amb tot l'entorn bitllet, diguem-ne. D'acord? Per tant, per això també tenim aquest 1. Recordeu que on arriba una fletxa és 1 i on no hi ha fletxa és molts. Per tant, seria una reserva a molts bitllets, però cada bitllet va a una sola reserva. El mateix abans amb maleta, eh? Una maleta va a un sol bitllet i un bitllet té moltes maletes. Al mateix temps, aquesta reserva la reserva una persona. Per tant, tindrà una relació entre l'entitat persona i l'entitat reserva, que seria aquesta. Una persona pot reservar moltes vegades, però cada reserva només la pot pagar, diguem-ne, una sola persona o entitat. ¿Vale? Persona es refereix en general. Per tant, tindrem aquest un a molts, perquè tenim que una persona té moltes reserves, però una reserva només la pot fer una persona. Com a identificador a reserva, o sigui, com a identificador únic, crearem aquest atribut localitzador. El localitzador de la reserva ha de ser únic. Pensem després, afegim l'entitat aeroport. Com la relacionem? Doncs la relacionem amb els vols, perquè un aeroport surten o té molts vols, surten i arriben, però cada vol té un aeroport d'origen, ojo, i un aeroport de destinació. Per tant, en aquest cas, tindríem, per una banda, aquest aeroport que té molts vols d'origen, o sigui, surten molts vols, i al mateix temps, un aeroport arriben molts vols. Per això tenim aquí dues relacions diferents, que ja veurem després com les juntem, però serien dues interrelacions, eh? La que ens permet tenir en compte els vols que surten i la que ens permet tenir en compte els vols que arriben. En ambdós casos, un vol només arriba o surt d'un aeroport, no pot sortir al mateix temps de dos llocs. I, en canvi, a l'aeroport, doncs, hi arriben o surten moltíssims vols. Per això tenim aquesta relació. Per identificar l'aeroport, crearem o tenim, de fet, aquest codi d'aeroport, que ja ens permet identificar de forma unívoca cadascun dels aeroports que existeixen. Si ens centrem en les portes d'embarcament, hem de pensar que cada aeroport pot tenir diverses portes d'embarcament, però una porta ha de pertànyer a un sol aeroport. No podem tenir, encara que la nomenclatura pugui ser igual, i ara veurem com gestionem això, no podem tenir una porta a diversos llocs al mateix temps, d'acord? Per tant, en aquest cas hem de tenir en compte aquesta relació un a molts, vale? Per tant, tenim la fletxa que arriba a l'aeroport perquè cada porta d'embarcament en té un d'aeroport associat, però de l'aeroport tenen moltes o poden tenir moltes portes d'embarcament. El que fem, però, és dir que és una entitat feble, val? Perquè per això es posa aquest doble rombe, perquè al final depèn, aquesta porta d'embarcament depèn fortament de l'aeroport, en el sentit que es podrien repetir, però depenen de l'aeroport. Vale? Per tant, o sigui, es podria repetir la nomenclatura. Podem tenir, però la porta d'embarcament física només pertany a un sol aeroport. Com que pertany, diguem-ne, directament a l'aeroport, per això es posa aquest rombe que representa o significa que és una entitat feble. Per tant, en la porta d'embarcament, bueno, també, o sigui, és una interrelació d'una entitat feble. En la porta d'embarcament, al mateix temps, també hi ha una relació amb els vols, perquè d'una porta d'embarcament tindrem diversos vols, més igual si arriben o surten, en aquest cas, i al mateix temps cada vol o arriba o surt a una porta d'embarcament. D'acord? Per tant, en aquest cas també tindrem aquesta relació 1 molts, vale? Una porta, molts vols, un vol, una porta. I després haurem d'identificar a cadascuna de les portes per la terminal, l'àrea i la porta. És a dir, tenim a quina terminal pertany, a quina àrea, diguem-ne, genèrica pertany, o podem tenir tota aquesta informació, i el número de porta. Si ens centrem en els seients, tornem a tenir que aquests seients també són una entitat feble perquè el que dèiem que aquests seients només poden anar lligats a un bitllet, però al mateix temps van lligats a un vol concret. D'acord? Per tant, en aquest cas, tenim la relació seient amb bitllet
de que un bitllet només pot tenir un seient i un seient només pot tenir un bitllet. Per tant, és una U a U, per això surten fletxes cap a les dues direccions. I al mateix temps, un vol té molts seients, un vol té molts seients, però un seient només queda definit o només pertany a un sol vol. En aquest cas, tornem a tenir que és una entitat feble, com us deia, i la relació feble, la interrelació és del vol, perquè els seients depenen dels vols. No, si no hi ha vol, no hi ha aquests seients. Per això es crea aquesta entitat feble, perquè depèn fortament del vol, de cadascun dels vols. Per identificar un seient, amb la fila i la lletra en tindríem suficient. D'acord? Fixeu-vos aquí també, està posat en punts suspensius, igual que amb les portes d'embarcament, perquè representen que són d'entitats febles. Per tant, elles soles, per si soles, seran una clau primària, però només si ens miréssim, en el cas de seient, si ens miréssim només un vol concret, perquè si no hem quedat que la fila i la lletra es repeteixen. D'acord? Per això es posen així, perquè com que dependran de vol, ara veurem quan passem al model de relacional, veurem que al final aquestes claus primàries també han de tenir a veure aquí per poder-los identificar realment de forma unívoca. Per passar del model conceptual al relacional, és a dir, del model entitat-relació al model relacional, recordem que hem de tenir en compte les entitats, aquestes les transformem en relacions, hem de tenir en compte què identifica de forma unívoca, que és el que transformem en clau primària, i hem de tenir en compte les interrelacions que hi ha. D'acord? Per això, quan dèiem que quan hi ha una NN, és a dir, un molts a molts, creem una nova relació. Quan tenim una cardinalitat U a molts, el que fem és relacionar-les mitjançant la clau forana, que recordeu que era repetir la clau primària on hi ha el molts. I després la cardinalitat U a U, és a dir, quan tenim una relació U a U, el que fem és creuar les claus foranes, és a dir, repetim la clau primària a l'altra taula i al mateix temps en aquesta taula la seva clau primària la repetim a la primera. Anem a veure per parts també, per cadascuna de les parts del model entitat-relació. Hem començat entre persona i vol i hem vist que hi havia un molts a molts i per tant el que necessitem és crear aquesta nova relació, aquesta nova taula que combina la clau primària de la persona, que en aquest cas seria el NIF, amb, i per tant la posarem aquí com a clau forana primer, d'acord? És a dir, queda repetida, queda exactament aquesta informació aquí, per tant, per això se li diu clau forana, i tenim el 1 a molts. I al mateix temps, el vol també té la clau primària, codi vol i data, que queda repetida a la relació de bitllet. Aquest codi vol i data es relacionarà per cada bitllet. Tindrem el passatger que hi viatja i el codi de vol i data que correspon a aquell vol. Tots tres junts seran el que formaran la clau primària de bitllet, però NIF passatger és clau forana d'aquest NIF i codi vol amb data és clau forana de la clau primària de vol, que és codi vol i data. D'acord? Per tant, per això es posa d'aquesta forma. A més, en aquest cas, doncs, tenim altres propietats que ens poden interessar, que serien doncs, quina classe de bitllet és, no? Si és ja ho diré jo, business o no, per exemple, o sigui, quines diferents categories hi ha, si és anada i tornada i en quina escala estem, no? Perquè si tenim una persona que ha de volar fent diferents escales, doncs clar, tindrem diferents bitllets. Això es considerarà com diferents bitllets perquè tindrà diferents codis de vol i de data amb el NIF de passatger que toqui, però ens pot interessar saber, no?, quantes escales fa. En aquest cas, seria un 0 si és el primer vol, diguem-ne, un 1 si és el segon, etc. Després ens mirem la maleta amb el bitllet. Hem quedat que era un bitllet, moltes maletes, d'acord? Per tant, què és el que haurem de fer? Doncs haurem de repetir la clau primària de bitllet, és a dir, on hi ha el 1, a fer clau forana a maleta. D'acord? Per tant, en aquest cas, aquests tres atributs que hem afegit aquí es refereixen a aquests tres atributs que hi ha aquí. D'acord?
D'acord? Són la clau forana d'aquesta clau primària. I després, doncs, a part del codi maleta, que és la pròpia clau primària de maleta, podem afegir més informació de la maleta, com podria ser el pes, les mides o el color que tindrà. Quan ens mirem la reserva, recordeu que la reserva estava interrelacionada amb dues entitats. En aquest cas seria en persona per una banda i amb el bitllet, no? Amb aquesta interrelació genèrica de bitllet per una altra. En la reserva i el bitllet tenim que una reserva pot tenir molts bitllets, per tant el que haurem de fer és el una reserva, per tant la clau primària de reserva és la que repetirem com a clau forana a la taula bitllet. D'acord? Per tant, tindrem el localitzador. D'aquesta forma, nosaltres tenim una reserva amb la informació concreta de la reserva i si hi ha molts bitllets, doncs a cada bitllet tindrà aquell localitzador al mateix temps. Per això va en aquesta direcció així. D'acord? I per altra banda, la relació que hi ha entre persona i reserva, hem quedat que era una persona amb moltes reserves, per tant, el que farem és repetir la informació del NIF de la persona a la taula reserva, de manera que així podrem saber qui ha fet aquella reserva amb el NIF del client, d'acord? Directament, en aquest cas, doncs, afegim, podeu veure a les taules, la resta d'atributs que podrien referir-se a una persona, com el nom, data de naixement, adreça, etc. La informació que ens pot interessar a la reserva, que podria ser doncs, la data en què s'ha fet la reserva, el preu que té, l'IVA, també el mode de pagament, si s'ha fet amb targeta o en efectiu, etc. I de bitllet ja n'hem parlat. Si ens mirem la taula vol, o sigui, les entitats vol i aeroport, doncs això també ho traduirem en cadascuna de les seves taules. Anem a veure com fem aquest una molts d'origen i l'una molts de destinació. Fixeu-vos que la clau primària d'aeroport és aquest codi aeroport i, per tant, és la que, com que tenim aquest 1 i va al molts, és el que es repetirà en el vol. Com que tenim origen i destinació, doncs tindrem un atribut que es dirà destinació i en aquest cas serà el codi del vol, el codi de l'aeroport al qual està destinat i després tindrem un altre cop repetida aquesta clau primària però a origen, és a dir, tindrem dos atributs, origen i destinació, que ens diran el codi d'aeroport del qual surt i al qual arriba. Per tant, les dues són clau foranes d'aquesta clau primària. A part, doncs, podem afegir altra informació del vol, com pot ser la companyia, el tipus d'avió, la terminal, àrea i porta, ho veurem també després. A part d'aquesta, tenim aquesta porta d'embarcament. Hem quedat que la porta d'embarcament tenia una relació amb el vol, per això us deia després. I, per altra banda, la porta d'embarcament pertany, diguem-ne, a un aeroport concret. Anem a veure primer aquesta. Com que la porta d'embarcament pot tenir molts vols, però cada vol té una sola porta d'embarcament, al final què haurem de fer? Doncs repetir la clau primària que hi ha a porta d'embarcament, repetir-la en el vol. ¿Vale? Aquí tenim un petit conflicte, diguem-ne, i és que només volem saber la porta d'embarcament de la que sortim. D'acord? Per això, si ens centrem en la clau primària de porta d'embarcament, havíem dit abans que la seva clau primària estava composada per terminar àrea i porta, i això és el que sortia en el model entitat-relació. Com a entitat feble que és, el que dèiem era que depèn fortament de l'aeroport. Si l'aeroport no existeix, no té sentit que existeixi aquesta porta d'embarcament i és per això que s'afegeix aquest codi d'aeroport. D'acord? És per això que el codi d'aeroport també forma part de la clau primària de porta d'embarcament. Per tant, la clau primària de porta d'embarcament és el conjunt d'aquests quatre atributs. I en aquest cas no necessitem més informació, per tant no tenim més atributs, tots formen la clau primària. En el moment en què es relaciona amb el vol, haurem d'afegir aquests quatre atributs com a clau forana. D'acord? Per tant,
tant terminal com àrea com porta, els afegim directament, que no els teníem, i origen, com que ja teníem que estava repetit d'aquest codi aeroport, doncs es correspondrà amb el mateix, no necessitem afegir un altre origen. D'acord? Però sí que hem de tenir clar que aquest origen és un codi d'aeroport que està relacionat amb aquest aeroport i al mateix temps està relacionat amb la seva porta d'embarcament del lloc on surt. Finalment, si ens mirem a la porta d'embarcament amb l'aeroport, hem quedat que porta d'embarcament és una entitat feble d'aeroport, que aeroport té moltes portes d'embarcament, per tant, el que repetim, diguem-ne, seria aquest codi aeroport. És per això que aquí tenim la clau primària, codi aeroport, aquí seria clau forana, però al mateix temps passarà a ser part de la clau primària de porta d'embarcament. D'acord? Perquè aquí quedarà repetit per tantes portes d'embarcament com tingui aquell aeroport. Portes com a porta just d'on surt l'avió, termina l'àrea de port. Si ens mirem la relació que hi ha amb el seient, hem quedat que teníem per una banda el 1 a 1, és a dir, el 1 a 1 en bitllet, perdó, és a dir, que per cada bitllet tenim un sol seient, per cada seient tenim un sol bitllet. Hem quedat que per fer aquesta traducció el que fem és un creuament de claus primàries. I per això tenim, per una banda, la clau primària de seient, que no us n'he parlat, però hem quedat que seríem el mateix símil que porta d'embarcament. Teníem aquesta fila i aquesta lletra, que són els que m'identifiquen un seient, però com que és entitat feble de vol, també he d'afegir la clau primària de vol, que seria aquest codi de vol i data. D'acord? Per tant, aquests quatre atributs són els que en formen la clau primària de seient. En aquest cas, a més, afegim el nit del passatger i l'embarcat, ara veurem per què. Però són aquestes quatre les que repetim o utilitzem a bitllet. És a dir, repetim, em refereixo que, per exemple, l'atribut fila i lletra no existien, per tant, els hem d'afegir. Codi de vol i data ja existien a bitllet. Per tant, l'únic que estem dient és que aquests quatre atributs són la clau forana d'aquesta clau primària. Això és important perquè després, quan posem les dades, això ens permet assegurar que no hi ha tuples repetides i que, a més, la informació és consistent. Què vol dir? Que si jo poso una informació a la taula bitllet, ha de tenir una relació amb la taula seient. I això entrarem amb les regles d'integritat més endavant, però cal anar-ho tenint present. Hem quedat que un seient tenia un bitllet, per tant, aquí seria el molts de bitllets, i llavors, per assegurar que un bitllet només té un seient, hem de fer la direcció inversa. Per tant, en aquest cas, si la nostra clau primària de bitllet és NIF passatger, codi de vol i data, l'hem de relacionar amb el codi de vol, data, i en aquest cas hem afegit aquest atribut NIF passatger a la taula seient. Per tant, aquests tres atributs, NIF passatger, codi vol i data, són clau primària de bitllet i, per tant, codi vol, data i NIF passatger formen la clau forana a seient respecte de la interrelació amb bitllet. D'acord? Fixeu-vos que aquí hi ha repeticions, codi vol i data apareixen com a part de clau primària com a part de clau forana. No passa res. Només hem de tenir present a què pertany, o sigui, a quin tipus pot pertànyer sobre cada relació. D'acord? Si ens mirem amb el vol i el seient, com hem quedat que hi havia una interrelació feble en aquest cas, però que és una molts, doncs el codi de vol i la data, com a clau primària de vol, es repetirà com a clau forana a seient. Això no vol dir que no es pugui crear també, o sigui, que no puguin formar part de la clau primària. És a dir, fixem-nos, aquí aquest seient és una mica liu. Tenim per una banda la fila, la lletra, el codi de vol i la data com a atributs que per si sols, junts, són la clau primària de seient. Necessitem els quatre atributs per assegurar unicitat a les tuples. Al mateix temps, codi de vol i data són clau forana de la taula vol, que en aquest cas codi de vol i data eren la clau primària vol. I al mateix temps, codi de vol, data i NIF passatger formen part de la clau forana que es relaciona amb la clau primària de bitllet.
Després, finalment, què ens queda? Doncs aquest seria el model entitat-relació que hem anat veient destirpat, diguem-ne, vale? Tindrem aquí totes les entitats amb totes les relacions que hem anat parlant. Aquí fixeu-vos que només posem l'identificador i que en alguns casos doncs, ja és suficient per ser clau primària, en alguns altres doncs, hem de tenir en compte altres coses, però podem passar del model entitat-relació al model relacional d'aquesta forma. És a dir, en aquest cas, cadascuna d'aquestes taules són una de les entitats que hem vist en el model anterior, menys aquesta que és una relació, i aquestes fletxes són les que hem anat veient per trossos, en les que ens marquen quina relació hi ha entre una entitat i una altra. D'acord? És a dir, ens marquen, si parlem aquí de taules o relacions, ens marquen com hem de repetir les dades, és a dir, quina informació és la mínima que hem de repetir per poder dir que estan relacionades entre elles i quines relacions hi ha. Fins aquí, aquests models. Moltes gràcies.